Ep, arribem al final de la part de Dietrich que hem estat treballant durant aquest període de confinament. Teniu en aquest mateix vídeo la solució a les figures 10, 11 i 12, però jo us animo a, si realment us atreviu, fer les següents que queden. D'acord? Això ja és per a nivell super, super pro. I per la setmana següent, recordeu que hauríeu d'estar treballant ja en el vostre projecte de vídeo final. Recordeu, eh? Projecte de vídeo final. Pel dilluns de la setmana que ve. Ho compartiu amb mi via Drive, per correu electrònic. Feina feta. D'acord? Bé, arribem a la final de la recta i explicarem les tres darreres figures. Comencem per la número 10. Tenim aquesta figura que representarem, com sempre hem fet, planta, alçat i perfil. Planta és des de sobre, alçat és des de davant i perfil és des del costat. Per tant, el que primer que faré serà situar-la en posició. I el que faré és posar més o menys el que serà la planta. Per tant, vist des de dalt, agafo la meva línia contínua i el que faré serà dibuixar a la part de dalt d'aquesta figura, aquest rectangle que correspon a aquest verd pàl·lid, aquest quadrat, que aquí és lila fosc i aquí és lila clar, si el veig en planta, el veig com si fos exactament un quadrat en què, encara que realment, aquí veiem que fa baixant, és una pendent. I aquí el que estic veient és aquest triangle que és paral·lel a aquesta part de sobre, per això aquí té exactament el mateix color i aquí també, per tant, és una forma de triangle i la part, la cantonada inferior, aquesta també faria baixada cap a baix, però quan la miro en planta, el que estic veient també és aquest triangle. Per tant, ara ja tenim fet aquí la planta i anem a veure què passa per amb l'alçat. El que faig és aquesta rotació de 90 graus d'aquí a aquí, vale? I aquí tinc l'alçat. Què es veu a l'alçat? Doncs fixeu-vos, veig aquest quadrat que realment, ups, he deixat un trosset aquí, és aquesta baixada. Fixeu-vos que es correspon, eh? A l'alçat, a la planta. Aquest d'aquí seria aquesta part d'aquí davant. Veieu? És aquesta aquí i aquesta aquí. Es veu exactament el mateix, eh? I el que faig és dibuixo aquest segon quadradet, que és aquesta part d'aquí. I fixeu-vos que aquí davant veig aquesta forma de trapeci. Ups, ups, un trapeci rectangular i aquesta part d'aquí darrere, aquest triangle, que fa que té una inclinació. Doncs aquí seria l'alçat. I ara ja només ens queda fer la rotació 90 graus cap a la dreta, per dibuixar el perfil. Recordeu, eh? Aquesta seria la planta, aquest seria l'alçat i aquest seria el perfil. I què queda en el perfil? Doncs, mireu, tinc aquesta forma que fa aquí, fixeu-vos que és aquesta part blau fosca, i a darrere tinc aquest triangle de color blau fosc, és aquest d'aquí, que es correspon a aquesta part d'aquí i aquest triangle, i aquest gris pàl·lid, que seria aquest triangle, que també es veu en aquest costat. Molt bé, i aquesta és la peça número 10. Figura número 11. Per tant, la situem, aneu a deixar la planta, l'alçat i perfil, penúltima de les figures que hem fet durant aquest confinament. Molt bé, aquí tenim la planta que hem seleccionat. Fixeu-vos, eh? Aquesta part d'aquí sobre correspondria a aquest triangle i aquesta baixada correspondria a aquest quadrat que tenim aquí. Per tant, agafo la línia contínua i em poso a dibuixar a la planta. La planta és sempre vista des de dalt. Tinc, ups, crec que malament, Christian,
el que faré serà abordar aquesta línia. Molt bé, per tant, aquí tinc aquesta figura, aquesta vista que es correspon a aquest triangle. Aquest, que aquí es veu blau fosc, correspon a aquest triangle que està posat en diagonal amb un pla inclinat. Per tant, això faria baixada, eh? Això fa baixada en aquest sentit. Això faria baixada. El que passa és que, com que nosaltres ho veiem en un pla paral·lel, senzillament veiem aquesta forma. Ens caldrà aixecar la figura a l'alçat i al perfil per adonar-nos que realment fa aquesta pendent. Molt bé, ara més tinc aquest pla aquí, que és aquest d'aquí sobre, aquest que equivaldria a aquest d'aquí dalt i aquest que fa baixada, que malgrat faci baixada en planta, jo el veig com un quadrat. I ara ja puc fer la rotació corresponent per fer l'alçat. Fixeu-vos que la part que s'aixeca, aquesta torreta, que aquí teníem a la dreta, quan faci la rotació, seguirà estant en aquesta dreta. Aquest és un error que passa habitualment, que a vegades comences dibuixant la figura d'aquí, però quan fas la rotació l'acabes dibuixant d'aquesta manera, cosa que faria que la representació fos incorrecta. Per tant, comencem aquí i la rotació que fem és aquesta. Molt bé, i anem a veure què passa. Què veiem? Doncs el primer que veig és quin és el pla que tenim més a prop de nosaltres? Doncs aquest d'aquí, no? Aquesta forma d'aquí sota. Per tant, això fa aquesta forma així. Sí? Què més tenim? Tenim aquest triangle en aquesta banda que queda representat d'aquesta manera i tenim també aquest triangle, aquest és aquest, i aquest d'aquí seria aquest, sí? Aquest seria el rosa de dalt i el rosa de baix. I també veiem, com podem veure aquí, aquest fragment de triangle que representaria i acabaria aquesta torre. Què ens faltaria, doncs, fer? El perfil. Fem la rotació 90 graus cap a la dreta, en aquest cas, i tenim aquesta forma. Fixeu-vos que ara la torreta que teníem a la part dreta, ara l'haurem de dibuixar a la part esquerra. Què veig, doncs? Aquest quadrat blau, que el tinc aquí sota. Veig també aquesta inclinació, no?, que fa baixada. En aquest cas, quan he descobert que això feia baixada? Doncs quan la tenia dibuixada en aquesta línia. Aquesta línia d'aquí correspon a aquesta línia d'aquí. Ara ho estic veient des d'aquest costat. Aquest costat és aquest quadrat i aquesta baixada blava és aquesta baixada d'aquí que es correspon a aquesta figura. Què més veig? Doncs veig aquest triangle, que aquí és la forma blau fosca, i en aquí aquest quadrat gris que correspon a aquest triangle equilàter de color lila. I ja tenim aquesta també. Vinga, última de les figures. Que bé, eh? Alguns de vosaltres sé que estareu molt contents. Mireu, aquí tenim la figura. Fixeu-vos que ara la tenim més o menys igual, representada. I ens toca fer la planta. Per tant, l'agafo i la posiciono segons em convé. Aquesta és la més pràctica, eh? Perquè quan faig la rotació, la torreta em queda a la dreta i quan faig la rotació, la torreta em queda aquí a l'esquerra i d'aquesta manera no em genera línies ocultes, parts que em quedin amagades, eh? Per tant, és la més representativa i la que ens dona més informació de les vistes que podria escollir. Molt bé, per tant, l'agafo d'aquesta manera, aquí dibuixo aquest pla quadrat aquí en aquesta part inferior. Dibuixo aquest quadrat aquí, que es correspon a aquesta baixada. Insisteixo, eh? Aquí encara no sabem que és una baixada. Si només veiéssim aquesta part, no ho sabríem que és una baixada, però ho descobrirem quan dibuixem l'alçat. Què més veig? Doncs veig quina seria la part més alta, aquesta de la dreta o aquesta de l'esquerra? Tu què creus? Efectivament, no? Aquest seria la part més alta. Aquest triangle que tenim aquí sobre representaria aquest triangle aquí sobre, sí?
I aquest triangle blau i aquest triangle blau són aquest i aquest triangle, que un estaria aquí i l'altre estaria en aquí. Aquest és aquest triangle que està més a baix i aquest és aquest triangle que està més amunt. Quins costats són paral·lels? Aquest i aquest. Quina diferència hi ha entre un i l'altre? Doncs que aquest està més amunt perquè és aquest d'aquí i aquest d'aquí està més a baix. Però un amb l'altre són paral·lels. Molt bé. Anem a fer la rotació. I ara ja tinc l'alçat aquí per dibuixar. Sí? L'alçat. Vam fer-lo ben estricte, eh? Molt bé. En aquí què tinc? La primera part, la que tinc més propera, és aquesta forma, no? Tinc aquesta... I aquí, aquesta és aquesta figura. Què més tinc? Ep, Cristian, i aquest triangle d'aquí dalt, que és el mateix color? Correcte. Vaig dibuixar aquest triangle d'aquí dalt, no? Quina diferència hi ha entre aquest i aquest? Doncs que aquest està més enrere que no pas aquest. Si us fixeu, aquest és el que tenim més a prop, no? Imaginem que estic aquí mirant cap a aquesta figura. Això és la que tinc més a prop. En canvi, aquest triangle és el que tinc més enrere. Sí? Què més tinc? Doncs fixeu-vos. No? Si jo estic mirant aquesta figura, també veig aquest triangle de color verd pàl·lid i aquest altre triangle de color verd pàl·lid. Quina similitud tenen un amb l'altre? Doncs que els dos estan inclinats. Però això, quan ho dibuixi, ara per ara, queda representat d'aquesta manera. I per acabar, anem a veure el perfil. Faig la rotació. I què veiem aquí? Quin és el que tenim més a prop de tots, de totes aquestes peces que hi ha? N'hi ha un. Aquest, aquest o aquest? Quin creieu? Efectivament, és aquesta part d'aquí, que és la que està més a prop. Per tant, dibuixarem aquesta part. I després tinc aquesta baixada. Baixada, en aquest cas, cap a mi, no? Aquesta baixada aniria cap a baix. Si jo ho estic, em poso aquí davant i miro cap aquí, aquest seria un tobogan per on baixaria el nen petit. I tinc aquesta línia, que és aquesta que acabo de dibuixar, aquesta línia del triangle, i la part superior paral·lela a aquesta línia, aquest triangle blau fosc, tinc un altre triangle en aquí, paral·lel, és aquest d'aquí dalt, que seria paral·lel aquest d'aquí baix, i aquesta figura. Fixeu-vos, eh? Aquest triangle, aquest triangle, aquest aquí, aquest aquí i aquesta baixada en aquí. I ara ja sí! Vet aquí un gat, vet aquí un gos, vet aquí un gos. Aquestes 12 figures ja s'han fos.